Vingut aquí com un nen de 13 anys que jugava a Brasil i ara ja sóc un tio de 17 anys. La penya m'ha donat tot, doncs tot. Va deixar la seva família a l'altra banda de l'Atlàntic per venir a jugar a la penya. El Joventut l'ha format com a jugador i com a persona. Ara, el Pedro veu com el club que el va acollir sent un nen s'està jugant la mateixa supervivència. En Brasil, la penya és molt famosa per formar jugadors. Espero que en podem resoldre d'alguna manera, perquè seria una gran pena que una de les millors canteres d'Espanya doncs, estigui en aquesta situació. Més de 400 nens i una quarantena d'equips integren l'escola de bàsquet de la penya. És el club d'on han sortit més jugadors de tota la lliga actual i alguns dels millors jugadors de la història del bàsquet espanyol. Ara té un futur incert, depèn dels despatxos i no de la pilota. Quan vens aquí i veus tota la vida que hi ha, et sembla impossible que això demà desaparegui, no? per un nen. No? Em poso a la seva pell. No? Lluitarem fins a l'últim moment perquè això segueixi així. A Badalona, cada dia, quan acaba l'escola, arriba l'hora de la cistella. Amb raó, la ciutat s'anomena Bressol del Bàsquet. Va arribar a tenir 3 equips a la màxima categoria. Un d'ells, el Sant Josep, on avui hi juguen gairebé 300 nens. Aquí, tothom també està pendent de la penya. Fa molta il·lusió jugar contra ells. El camp sempre s'omple quan hi ha un Sant Pep Penya i la rivalitat hi és. El fet que la penya estigui en una situació complicada doncs ens afecta, jo penso que directament, i estem preocupats perquè ens agradaria que això no estigués passant. Tinc un amic que juga a la penya. M'explica que potser ja no hi haurà més penya. No estaria molt bé perquè hi ha molta gent que és de la penya i es ficaria una mica trist. Tinc molts amics a la penya. És un club que m'agrada molt, he anat a veure molts partits i està a punt de desaparèixer i jo no vull que passi això.